esquerrà, ja sabem que ell, doncs, amb la seva cama dreta també pot fer meravelles. Es prepara, semblarà Toni Kroos i Àlava, un dretà i un esquerrà. Veurem qui hi va. Dos de jugadors. Hi va Àlava amb la cama esquerra, gol. Acaba de marcar el Real Madrid, ho estàvem explicant, havia tingut clares ocasions per avançar-se al marcador, no les ha aprofitat, i aquesta jugada, aquesta falta frontal perfecta per un esquerrà, entre el Jaume i jo recuperàvem, pensàvem quin jugador podia rematar porteria. Pocs però bons. Mira, Àlava, el central, un dels fitxatges d'aquesta temporada, excel·lent rendiment del central. El Real Madrid ha aprofitat aquesta acció per avançar. El Real Madrid diria que ha tocat a un jugador a la barrera i desvia una mica la trajectòria. Ara veurem la repetició. Efectivament, la toca un jugador amb el peu del Sheriff, desvia la trajectòria, no pot fer res Atanasiadis i la pilota se'n va cap a dins. Minut 31 de la primera meitat, s'avança el Real Madrid a Transnistria. Sheriff 0, Real Madrid 1. Sí, ens agradaria, però és al revés. Està guanyant el Madrid amb aquest gol d'Àlava, que l'hem de donar a l'Austríac, però que, vaja, torna a tenir aquest component de fortuna que últimament està acompanyant el Madrid a l'hora d'obrir la llauna en els últims partits, tant europeus com a la Lliga, o errors del rival, regals en defensa, i avui ha estat, doncs, aquest rebot. De fet, el jugador de la tanca salta tant per intentar rebutjar la pilota que li toca pràcticament a la punta del peu, i això... Però sí que és veritat que jo potser crec que aquí la jugada demanava un control per allunyar-se una miqueta més del defensor, que el tenia molt a prop, i més que el xut és gairebé des de fora de l'àrea, i tanca molt bé Kyle Walker, que és un dels futbolistes més ràpids del continent, un jugador més, un gran corrector en aquest tipus de situacions. I aquí veiem com Stones li demanava perdó, i Walker, que ha tapat molt bé l'espai. Jo crec que Mbappé s'ha quedat sense possibilitat de xutar, però pràcticament l'acció més clara d'aquest primer temps, amb aquesta transició molt contundent del PSG. Imagineu, hagués pogut marcar doncs, ara mateix Mbappé, i aquests grans 40 minuts del City haguessin quedat en un no-res. I tant que sí. De moment empat a 0. Tenim afegit el Metropolitano, Dani? Un minut d'afegit. De fet, estem a punt d'arribar al minut, però és que no s'ha jugat cap segon d'aquest minut d'afegit. Nicolás acaba de marcar el Madrid. Toni Kroos amb rematada des de la frontal de l'àrea. Veurem, perquè la pilota semblava que havia pogut sortir fora, però l'àrbitre del partit ara mateix ens està confirmant que sí, que puja el marcador. El segon gol del Real Madrid, golaç espectacular de Toni Kroos. És d'aquelles rematades clàssiques del migcentre alemany. En comptes de buscar la rematada a ras de la gespa, ha buscat l'escaire, ha tocat el travesser, la pilota ha anat cap a dins. Hi ha hagut certs dubtes per part dels dos equips, perquè no teníem clar si la pilota havia entrat o no, però des de la frontal, rematada precisa, preciosa de Toni Kroos per posar el 2-0 al marcador, el 0-2 en aquest cas. Per tant, el Madrid que se'n va al descans ja amb un avantatge que crec que sentencia per complet el partit. I tant que sí, una bona maniobra, una bona rosca. Ara que parlàvem amb l'Albert de rematada, justament hi ha hagut una repetició que ha semblat que vaja, m'ha fet dubtar. Un segon, ara traiem aquest intrus que tenim, ara, i ja està. I no, anava a dir que m'ha semblat que la pilota no havia entrat del tot, però clar, hi ha tecnologia a l'ull de falcó, per tant... Sí, exacte, als àrbitres els hi vibra el rellotge, en cas que entri la pilota. Una guardiola d'aquestes a vegades, però avui no, de moment. Aquest 4-3 es manté, i segurament Bernardo Silva i Gundogan seran dos davanters més, amb aquesta línia de 5 pràcticament, que fa sovint Pep Guardiola, i hem de veure com reacciona el Manchester City, perquè òbviament ara mateix el resultat és molt dolent. I d'aquí la insistència també a l'estiu en el fitxatge de Harry Kane. Ho comentaves abans al descans, però esclar, el City estava disposat a pagar, que 150 milions d'euros eren, doncs potser perquè en partits com avui tenir un davanter centre referència golejador et pot treure les castanyes del foc. En aquest cas el Paris Saint-Germain ara l'ha tingut amb Mbappé, ha fet el 0-1 i compta perquè el partit ha virat una mica. El Paris Saint-Germain ara surt més fàcil al contracop. És veritat que el City continua atacant, però ha d'arriscar els anglesos, i hi ha més espais al darrere pel Paris Saint-Germain. Doncs a veure com va evolucionant el partit. Hi ha gol al grup de l'Atlètic de Madrid, gol del Liverpool, gol de Thiago Alcántara, 7 de la segona part, Liverpool 1, Porto 0. Deixaria això a l'Atlètic de Madrid i al Porto empatats a 5 punts, i li valdria l'empat a l'equip matalassé a l'última jornada al camp del Porto. El Madrid gol, el tercer del Real Madrid, Karim Benzema, màxim golejador dels blancs de la Champions.
que ha agafat una pilota a la frontal de l'àrea i amb la seva cama dreta l'ha enviat al fons de la xarxa, gran rematada del davanter francès en un dia que ha estat notícia. Hem explicat aquesta notícia que ha sortit, evidentment que no afavoreix els seus interessos i ell respon a base de gols. Ara estem veient a Casemiro somrient amb Ancelotti, una imatge que demostra la tranquil·litat amb la que està vivint el partit al Real Madrid. La segona part ha estat un monòleg del Madrid amb la pilota, ha canviat totalment el guió, totalment cancat també el conjunt local, es va passant la pilota al Real Madrid, ha trobat una escletxa Karim